Des de l'Ajuntament de Sant Fruitós, contentíssimes de poder donar suport a aquest tipus d'iniciatives. Els Premis Riu d'Or dels Valors Esportius amb la seva 10a edició, aquest any també s'han pogut tornar a celebrar, l'any passat no els vam poder tenir. Donem tot el suport del món al que sigui educació en valors amb els infants del poble i de la comarca i, per tant, contentíssims que això es pugui portar a terme. És una iniciativa que vam començar juntament amb l'escola de futbol, quan vam veure que l'escola prenia una iniciativa en plan al tractament dels valors. Vam considerar que potser fer una línia paral·lela amb un premi que donés visibilitat al tema dels valors en l'esport era una forma d'enriquir-nos directament com a escola de futbol. I per tant vam decidir tirar endavant aquests premis, que aquest any hem fet la 10a edició i que valorem molt positivament. És una forma de visibilitzar altra gent que també rema en el mateix sentit. Estic molt content i satisfet de rebre aquest Premi Riu d'Or, més que res perquè és un premi que premia els valors a l'esport i des del Club Esportiu Europa ens sentim molt identificats amb aquest tema. Jo, si hagués de donar un Premi Riu d'Or, evidentment li donaria a l'organització perquè crec que la tasca que fan és encomiable.